L'Ajuntament de Palma ha aprovat avui migdia l'ordenança de terrasses i la zonificació que prohibeix llogar pisos a turistes a tota la ciutat. Sí, anem en directe fins a Cort. Martina Ramis, bon dia. Avui la sala de plens s'ha quedat ben plena. Així és, ben plena d'actors implicats en dues de les ordenances. Hi havia restauradors del barri de Santa Catalina, també veïns de Palma i també la patronal del lloguer turístic. Han de dir que ha estat un ple intens en què s'han aprovat inicialment amb dues de les ordenances. Pel que fa a la de terrasses, han de dir que l'equip de govern l'ha aprovat en solitari, el PP ha votat en contra, mentre que Ciutadans s'ha abstès perquè troba que hi ha marge de millora. Els restauradors, per part seva, avui presents aquí, estan en contra d'aquesta ordenança perquè troben que s'ha d'estudiar cas per cas i no prohibir per tots igual. Una aprovació de l'ordenança de terrasses que ha generat alguns retrets i també aplaudiments, però hem de dir que la que ha generat més aplaudiments ha estat l'aprovació inicial de la zonificació, aplaudiments que venien del públic, sobretot veïns que troben que aquesta zonificació inicial aprovada avui suposarà que es pugui tenir accés a l'habitatge i també al descans dels veïnats. PP i Ciutadans, per part seva, han votat en contra perquè troben que generarà pèrdues per l'economia familiar, una opinió que comparteixen també des d'Aptur. L'Ajuntament fa comptes que tant l'ordenança d'ocupació de la via pública com també la zonificació estiguin en vigor a partir del mes de juliol. Queda aprovada inicialment aquesta ordenança de terrasses. Entre aplaudiments i escridassades ha quedat aprovada de manera inicial l'ordenança de terrasses. Veïnats i restauradors de Santa Catalina han escenificat la divisió que existeix envers aquesta norma. Darrere de cada local hi ha un autònom amb 2, 3, 5, 16 empleats, o sigui, hi ha molta més tela que només la microocupació. El Partit Popular ja ha votat en contra i Ciutadans finalment s'hi ha abstingut. L'equip de govern reconeix que la regulació arriba tard i ho justifica amb que s'ha volgut cercar el màxim consens. Hem de fer tot el possible perquè se compleixin aquestes ordenances, perquè tots hem de col·laborar a que Palma sigui molt millor per tots nosaltres. La responsabilitat en la que la gran majoria de parts està actuant, sí, mos duran a treure aquesta ordenança amb el màxim consens possible. També s'ha donat llum verda a la zonificació que prohibeix el lloguer vacacional a plurifamiliars. Creo que no le puede pasar nada peor a una ciudad que perder a sus jóvenes porque no encuentran casa, perder a sus trabajadores. L'equip que de sa gent, pues és l'equip més oscur que ha tingut mai aquest Ajuntament de Palma. Els veïnats aplaudeixen la mesura, mentre que la patronal del lloguer turístic destaca que serà perjudicial per a l'economia familiar. D'anivellar el dret que tenen els nostres ciutadans a adquirir una primera vivenda per poder desenvolupar una vida digna. Tindrà una repercussió molt negativa damunt l'economia domèstica de milers de ciutadans d'aquí de ciutat. Un plan que també hem pogut veure Álvaro Gijón un dia després que s'ha conegut que el jutge del cas policia local aprecia indicis de delicte del regidor i diputat en la investigació.